Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. Al rotòmetre d'avui sortirem de Gurb direcció Ripoll, creuarem a França pel Coll d'Ares, arribarem a Arles de Tec i tornarem per Costuix, on pararem a dinar. Creuarem la frontera per Albanyà, ens dirigirem direcció al Pantà de Boadella, després passarem per Banyoles, Santa Pau i Olot i tornarem de nou al punt de partida Gurb, on acabarem la nostra ruta d'avui. Sortim de Gurb i es dirigim ràpidament cap a Ripoll, considerat per molts el bressol de Catalunya. El paper que va tenir el monestir de Santa Maria, que es va fundar al segle IX, va ser decisiu. És un dels monuments romànics més destacables dels molts que té Catalunya. El pòrtic del segle XII és una obra mestra del romànic. Sant Joan de les Abadeses, amb el seu petit nucli històric al voltant de la porxada Plaça Major, i l'abadia romànica fan que sigui una localitat interessant. I never took before, all the way up on the highest mountain. I found a place where I can drop the old you. And when you look on the horizon, what you see is what you get, a sparkle in a diamond and the sudden sunset. Oh, oh, I didn't know what I Entre Ripoll i Campodó, la ruta és de transició. Llargues rectes, interrompudes per una curta sèrie de corbes, per enfilar-se de nou en rectilínies cap a l'horitzó. I didn't know what I was doing wrong, all the things I'd going on. Oh, I didn't know it could be that strong, just let go and carry on. Oh, parem per posar benzina abans de passar la frontera en França i tenir-ne suficient per la tornada. Així poder tornar a posar al final de la nostra ruta a Gurb. Immers en una àrea natural de valor excepcional, Camprodon té llarga tradició per excursionistes, esquiadors, turistes en general. El monestir de Sant Pere i el pont airós del segle XVI són les fites imprescindibles d'una visita a la població. Bon lloc per aturar-se a descansar o passar la nit. On the rough patch now, but I must say
foot on the show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for it flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink cause I can buy. You're dancing on the tables, so am I. I'm not usually the one who acts out. Kinda dream about a good thing. We are running out of sunlight. It's not necessary for these guys to know all about. Look, there's a bruise right here. One or a few on there. Man, did you see me though? Cause I sure put on a show. I'm dancing on the tables and I must say arribem al Coll d'Ares, de 1.513 metres d'altitud pel vessant sud. Ens trobem amb el camí de la retirada i amb l'antiga duana, que ja no queda res més que un vell edifici abandonat i el record del que va significar aquest pas per a milers de republicans que van abandonar el seu país per aquí cap a un dolorós exili en concloure la Guerra Civil. Panels d'informació porten a la memòria aquell episodi històric. Franqueixen el pas entre Catalunya i França des del vessant sud. El primer és el Coll d'Ares i seguidament el Coll de Saïlla de 1.185 metres d'altitud.
Les vistes des d'aquí probablement són les més boniques del massís del Canigó de tot el recorregut. En direcció cap a la Preste, des de Prats de Molló, ens trobem en Vila de Nis, casa on va viure a l'exili el president de la Generalitat de Catalunya, Francesc Macià. One thing I know for sure, what we have is something worth fighting for. With bad news knocking at my door, but I like it like that. We go all in and I'm falling, but I like it like that. And it's so wrong, but still so strong, but I like it like that. Now I'm catching fire. El massís del Canigó i el riu Tec es troba a la localitat de Prats de Molló. Bonic poble envoltat de turons i densos boscos, amb la seva muralla fortificada i el port Legar al capdamunt. Arribem a l'ETEC, on ens desviem a l'esquerra per la D44, direcció a Montferrer. Guess mystery loves company.
too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it, just say the word. Everywhere we go we turn to situat en el centre del terç sud-oriental del terme, a la zona menys muntanyosa, el poble de Cortsaví, antigament anomenat també la Baronia o el Feu. El Feu de Cortsaví està documentat des del 1070, quan el llinatge de Cortsaví desenvolupà un paper important en els afers del Vallespí, dins del comtat de Besalú, fins que a mitjans del segle XII consta com a senyors dels castells de Mollet, Mondodony, Cabrenys i Pena, sota el domini dels vescomtes de Castellnou. Les de Tec, localitat agermanada amb Cubelles, comarca del Garraf, està ubicada a la regió d'Occitània, pertanyent a la comarca històrica del Vallespí a la Catalunya Nord. A Santa Maria de Plès. Aquesta construcció és el nucli de la vida medieval desenvolupada al seu voltant. Està situada pràcticament al centre de la vila actual de Plès, que va créixer al seu voltant i de la qual va esdevenir església parroquial arran de l'abandonament del monestir pels monjos després de la Revolució Francesa. L'antiga abadia fou fundada poc després del 778 per un monjo anomenat Castellà, vingut de terres ocupades pels sarraïns, amb l'espírit repoblador que va impulsar Carlemany en aquesta regió coneguda en aquell moment com a Septimania. Aquella primera abadia era coneguda com Santa Maria de Vallespí i estava situada en un indret diferent a l'actual, l'actual població de Banys d'Arles, justament a les termes romanes. Deixem Arles de Tec i ens dirigim cap a Sant Llorenç de Cerdans. Is this the end or something new? It's not that easy, it's never easy. I wonder, do you feel it too? It's not that easy, it's never easy. El veïnat de la Farga del Mig, que es va formar a l'entorn d'una de les antigues fargues existents al Vallespí, és avui dia un autèntic poble. Només li fa falta l'església i el cementiri. Sant Llorenç de Cerdans és una vila del Vallespí, a la comarca natural de l'Alt Vallespí, a la Catalunya Nord. Down,
poble de Costoja està situat a l'extrem nord de la meitat oriental del terme, al lloc on neix la ribera de Costoja, afluent del Ter. Molt a prop del poble, al sud i sud-oest, es troba la carena principal dels Pirineus, de tal manera que més cap al mig del terme conforma tota la vessant nord de la vall de la Muga i, per tant, forma part de l'Alta Garrotxa. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. We can do what we like. Sortint de Costoja i es dirigint cap al punt fronterer d'Albanyà per entrar a Catalunya, on ens aturarem a Tapís i d'allà dirigir-nos a l'embassament de Darnius-Boadella. Driving somewhere in your car, we can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Baby, while we're young. L'entrada de Darnius-Boadella és un embassament que pertany al riu La Muga, creat per una presa situada al municipi de Darnius, que s'estén pels termes de Sant Llorenç de la Muga, Terradets, Maçanet de Cabrenys, a la comarca de l'Alt Empordà. You are.
just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. Arribem a l'estany de Banyoles, on fem una petita parada per fer unes fotos i continuarem direcció al nostre final de ruta d'avui, GURB. Esperem que us hagi agradat el vídeo i ens veiem la propera ruta. Subscriviu-vos, si no ho heu fet encara, al nostre canal de YouTube, @volter.cat, on trobareu totes les rutes i viatges. I finalitzar, recordeu, si us han agradat els vídeos, feu un clic a l'icona del dit amunt i també a la campaneta, i així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes, i fins al proper vídeo.